Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc Sant Pere i aquestes són les notícies d'Higini Televisió. Avui parlarem dels brètols i les seves bretolades. Comencem? Fa un any ens alegrava poder emetre el següent noticiari on us relatàvem el miracle de Vilamajor. Te'n recordes? Jo, Sant Pere, bisbe de Roma, com a primer papa del cristianisme, guardià de les claus del cel i patró d'aquest petit poble del Baix Montseny, us he d'informar que després de molts anys puc certificar que s'ha produït un miracle. Tot va començar la setmana passada, quan la brigada municipal va posar una tanca de fusta als camps de la Riera. I inesperadament, passat el cap de setmana, els brètols no l'han destrossada. Miracle! La barana continua allà intacta! Al·leluia! Descreguts de tot el món, veniu a Vilamajor en peregrinació per veure la barana sencera, que s'hi alci un gran estendard. Al·leluia! Alguns descreguts deien que només duraria 6 o 7 hores. Alguns agosarats van aventurar que no passaria la nit. Doncs ha passat tot el cap de setmana i està intacta. Els brètols no l'han saquejada. Al·leluia! Al·leluia, germans! Al·leluia! Doncs bé, ha passat un any i millor que connectem amb el nostre enviat especial al lloc dels fets. Doncs sí, Sant Pere. Soc a l'avinguda Sant Nonet, als camps de la rectoria, i ja ho veiem. Aquest vespre els brètols han destrossat les baranes de fusta. Lamentable. Hem de comunicar als veïns que, vistos els esdeveniments, s'ha dissolt la comissió organitzativa dels actes de celebració del primer aniversari del miracle de Vilamajor. Res més a dir que es pugui dir en públic. Retorno a la connexió. L'Ajuntament tornarà a reparar la tanca, però la pregunta és: quan trigaran a tornar-la a trencar? De moment, això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a higiniherrero.cat. Us mantindrem informats.